Bé, si us sembla, comencem la sessió, si s'incorpora, bueno, no havia començat que s'incorpori. En primer lloc, excusar la presència de la regidora Àngela, que no pot assistir per raons de malaltia. I comencem la sessió ordinària de la sessió ordinària del ple del mes de setembre amb el següent ordre del dia. El punt número 1 és l'aprovació de l'acte anterior, la del 31 d'agost. Si algun regidor o alguna regidora vol fer alguna esmena. Sí. En la pàgina 5, en l'últim paràgraf, en la tercera línia, de baix per avall, de baix per amunt, quarta, diu que concretament en la valoració de sobres B i C en els que va generar una irregularitat que era validant, és invalidant, invalidant. I al final que el procés s'havia de retraure al moment en què es va declarar nula tota l'actuació o la nulitat de tota l'actuació. I això és tot. Molt bé, moltes gràcies. Prenem nota per a esmenar-la. I passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte anterior amb aquestes esmenes? Per tant, queda aprovada. El punt número 2. És donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 209 a la 234 del 2017. Queda assabentat de la corporació. El punt número 3. És la proposta d'adjudicació del servei d'abastiment d'Avia. La comissió informativa de 21 de setembre, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar informar favorablement l'adjudicació. I en aquest cas, com vam comentar en la comissió, es va fer la diligència, com en el plenari de la sessió anterior es va quedar en que la companyia havia de presentar el certificat de l'agència tributària, el certificat de la tresoreria i la còpia de l'aval presentat de 8.000 euros. Com que ho ha presentat, la companyia es proposa per adjudicar al plenari d'aquesta sessió del 31 d'agost de setembre. El que s'ha de fer és, vista la diligència del secretari en la que es fa constar que l'empresa Tecbassa ha presentat la documentació que es requeria, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adjudicació del servei de subministrament d'aigua a Tecbassa, d'acord amb la proposta i projecte presentat i els plecs de clàusules administratives i tècniques. La durada del contracte s'estableix en 10 anys, comptats des de la signatura primer contracte, de l'1 d'abril de 2013 fins al 31 de març de 2023, prorrogable per períodes de 5 anys fins al màxim legal. Si algun dels portaveus vol donar el vot. Sí. David. Bona nit. Bé, este punt respon a la continuïtat del procés d'adjudicació de l'aigua potable que ja vam votar al passat plenari i per això no podem fer més que repetir els arguments de la nostra abstenció en tot el procediment que ja vam exposar en aquell moment i en la mesa de contractació. És a dir, recordem que es tracta de la imposició del jutjat de repetir l'adjudicació del servei de l'aigua potable que va tindre lloc el 2013 i sobre la que, com diguem, ens abstindrem perquè nosaltres no estàvem presents en l'Ajuntament en aquell moment i, a més, la nostra aposta hauria sigut la municipalització del servei. I recordem també que això és una de les conseqüències de tindre la gestió del servei privatitzada, és a dir, les denúncies per part de les empreses adjudicatàries per tal de quedar-se amb el servei. Per tot això, com dèiem, la nostra abstenció. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí. Bona nit. El grup popular reiterarà la posició que ja ha vingut mantinguent tant en la taula de contractació com en l'anterior plenari en el qual es va proposar l'adjudicació de servei a aquesta empresa. Simplement valorar el fet de que, o fer ressò del fet de que efectivament entenem que el procés va treure unes deficiències, es van treure unes deficiències en quant a les valoracions de les empreses i aquestes deficiències no es van subsanar en el seu moment. Per tant, entenem que el procés no és vàlid i que efectivament l'adjudicació, tot i que es fa en l'ànim, únicament en l'ànim de resoldre la irregularitat invalidant que es va causar en la primera adjudicació, però que en el fons no es resol perquè aquests informes de valoracions que no s'equilibren totes les empreses que concurrixen pues no s'ha subsanat en ninguna manera. Per tant, el grup popular no recolzarà aquesta proposta. Moltes gràcies. Blai? Bona nit.
Bé, des de Compromís donarem suport a aquest punt, que esperem que, si no hi ha més recurs, servisca per a resoldre per fi la situació creada en 2013 arran de recursos, com s'ha comentat, de diverses empreses i la posterior sentència judicial favorable a aquestes en relació a la qüestió del servei de l'aigua. Recordem que, com es va declarar ja aleshores, es va decidir la licitació d'aquest servei a causa de les restriccions legals existents a la gestió directa a través d'una empresa pública del servei i que el procés en aquell moment es va desenvolupar en la màxima transparència i objectivitat possible, com ja va comentar aleshores el regidor d'aigua d'aquell moment, que era Josep Puigcerver. Per això votarem a favor. Moltes gràcies. Si algun regidor vol fer ús dels 3 minuts del segon torn de paraula. Passem a votació. Vots a favor d'adjudicar el servei d'abastiment d'aigua? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. Sí, és la municipalització del servei de neteja d'edificis municipals mitjançant gestió directa. Vista la proposta de municipalització del servei de neteja d'edificis municipals amb subrogació de personal, la Comissió de Serveis Municipals del 21 de setembre, per unanimitat, acordà dictaminar favorablement. Si la regidora de serveis municipals vol exposar el punt. Sí, Sergi, abans d'iniciar el procés de votació i exposició del punt d'aquest, indicar que la regidora Yolanda Miralles s'abstindrà en aquest procés de votació per interessos directes en l'expedient i, per tant, no estarà present en la sala durant la votació i el debat de la mateixa. Molt bé. Va. Bé, l'equip de govern entenem que la neteja d'edificis públics està conceptuada legalment com un servei essencial reservat a les entitats locals i fins i tot com un servei mínim obligatori en tot el municipi, segons l'article 25.1.2 de la llei de règim reguladora de les bases locals. Som conscients que existeix una restricció legal a l'hora de la contractació de personal per a fer aquest servei, que és la que ens imposa la Llei de Pressupostos de l'Estat de 2017 en la seva disposició quinzena, que estableix que només es poden realitzar contractes indefinits en un límit del 60% de la taxa de reposició respecte del personal que s'haguera donat de baixa l'any anterior. Tot i això, considerem que aquesta restricció només hauria de ser aplicable als ajuntaments que no compleixen amb l'estabilitat financera, que no és el cas de l'Ajuntament de Pedreguer, que té una economia sanejada. A més, resulta que la disposició que acabem d'esmentar es contradiu en l'article 85 de la Llei de Bases de Règim Local, que parla de serveis públics de competència local i de la manera de gestionar-los, i que acceptar-la suposa limitar la potestat municipal d'optar per una o altra forma de gestió de serveis essencials de l'Ajuntament. La decisió de municipalitzar aquest servei ha estat consensuada per tots els grups polítics d'aquest Ajuntament en la Comissió de Municipalització creada a l'efecte, i crec que parla en boca de tots quan diem que creiem fermament en que la gestió directa suposarà en aquest cas un servei més òptim i de qualitat, que acabarà una incongruència que suposa que el benefici que persegueixen les empreses privades mitjançant l'estalvi de recursos econòmics vagi en detriment del servei. Finalment, un altre dels motius més importants per prendre aquesta decisió és que dignificarà la feina dels treballadors, millorarà el tracte amb ells fent-lo més pròxim i humà, així com el seu estatus, i permetrà que els canvis que s'hagin d'abordar es solucionin ràpida i eficientment. Seguidament, passo a llegir-vos la proposta de municipalització. El ple de l'Ajuntament, en sessió de 30 de juliol de 2015, va acordar la creació d'una comissió per l'estudi de viabilitat de la municipalització de serveis. La Junta de Govern, en sessió de 31 de març 2016, de conformitat amb el dictamen de la Comissió de Municipalització de 23 de març de 2016, va adjudicar l'estudi de viabilitat a l'empresa CREET. La despesa actual del servei és de 156.420,21 € anuals. Segons l'estudi presentat per l'empresa CREET en març de 2017, el cost del servei amb la municipalització i subrogant el personal que actualment presta el servei seria de 124.711,58 € si es manté el conveni que tenen actualment.
La Comissió de Municipalització, en sessió de 18 de setembre de 2017, va acordar estudiar els terminis per a portar a cap la municipalització del servei de neteja d'edificis municipals i subrogació del personal. Tractant-se d'un servei ja establert i que l'interès de la corporació és efectuar-ho mitjançant gestió directa per al propi Ajuntament, d'acord amb l'estipulat a l'article 85 de la Llei 7/85, no serà necessari justificar la conveniència d'establir el servei ni tramitar l'expedient a què fa referència els articles 97 del Real Decret 781 del 86 i 197 de la Llei 8/2010 de règim local de la Comunitat Valenciana. Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció de següents acords. Primer, gestionar el servei de neteja d'edificis municipals mitjançant gestió directa per la pròpia corporació d'acord amb l'article 85.1 de la Llei 7/85, a partir de l'1 de desembre de 2017, data en què finalitza el contracte amb l'empresa Bròcoli SL. Segon, subrogar-se en els drets i obligacions laborals i de seguretat social del personal de l'empresa Bròcoli SL, que presten el servei en els edificis municipals d'acord amb l'article 44 del Real Decret 2/2015, pel que s'aprova el text refós de la Llei dels Estatuts dels Treballadors. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol raonar el vot, David? Bé, la CUP votarem a favor d'aquesta proposta, de la que ens felicitem que avui estigui al plenari després de més de 2 anys de legislatura. La municipalització de serveis públics és un dels nostres objectius, així ho hem manifestat sempre que hem tingut ocasió i hem estat lluitant per aconseguir-ho. I bé, les raons són diverses. La primera, que és la millor manera d'assegurar que serveis públics es compleixen amb uns mínims de qualitat i en control democràtic per decidir com volem el servei, ja que hem comprovat com la gestió privada incompleix sistemàticament el contracte per tal d'estalviar costos. Dos, a més, per estalviar costos també, la gestió privada retalla els drets laborals imposant condicions molt precàries a les treballadores. Tercer, per una qüestió també econòmica, complint el contracte amb un servei de qualitat i complint amb els mínims de dignitat laboral que marquen els convenis, la gestió municipal és la més econòmica per a l'Ajuntament. I per últim, el punt anterior que hem votat al plenari, tal com hem manifestat, és conseqüència de les denúncies per part de les empreses adjudicatàries i de les lluites entre elles per tal de quedar-se amb els beneficis de la gestió del servei. Tot això són pèrdues també per a totes que no podem quantificar a priori però que cal ser tingudes en compte. Amb tot això, som conscients que l'Estat pretén dificultar els processos de municipalització, però també som conscients que no només són possibles, sinó que s'han dut a terme de manera exitosa en altres municipis. Ara iniciem el procés a Pedreguer amb el servei de neteja d'edificis públics i esperem que posteriorment assumen altres serveis municipals. I per últim, demanar al govern municipal que estigui damunt de tot el procés per tal que es dugui a terme de manera satisfactòria i esperem que el fet de que s'hagi iniciat el procés a última hora no impedisca la seva materialització. Moltes gràcies. Guillermo? Bona nit. Des del grup socialista, des de fa temps, ens hem posicionat en defensa de municipalitzar aquells serveis públics en pro d'augmentar l'eficiència i la millora del servei, així com millorar les condicions dels empleats que fins ara han estat contratats en una empresa privada on l'únic objectiu era la maximització del seu benefici. L'exemple més clar és aquest que portem a plenari esta nit, que és el de la neteja d'edificis municipals. Com tots sabem, l'empresa adjudicatària d'aquest servei ha incomplit el contracte en els últims temps de forma reiterada. I tal com vam comentar en el passat plenari, fins inclús els pares del col·legi han tingut que netejar en les seues pròpies cases les cortines de les aules. Situació que celebrem que l'equip de govern hagi portat a aquest ple aquesta proposta que, malgrat que és positiva, està poc definida, com en tantes altres voltes, portada un poquet a presses i corredes i d'una forma improvisada. Per això, en aquest cas, anem a donar un vot de confiança cega en la gestió que a partir d'ara ha de fer l'equip de govern per a que realment es doni una millora en el servei de neteja i que no tinguem que recular i que tornar a privatitzar aquest servei públic que pense que és de tant importància per al poble. Per aquest motiu anem a votar a favor. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, el grup municipal popular, tal i com va manifestar en la taula de negoci en la qual es plantejava la municipalització del servei, recolzarà la proposta. Dit això, hi ha que manifestar, i així ja volem fer-ho, el fet de que pensem que no pot ser un objectiu de l'Ajuntament el municipalitzar tots els serveis
I el fet que es municipalitzi un servei té que estar donat per una sèrie d'elements que efectivament faculten o faciliten que l'Ajuntament prengui aquesta decisió i assumisca aquest servei. En els tres aspectes que van ressaltar ja en la taula va ser l'aspecte legal i jurídic, el qual en aquest cas es va resoldre de forma satisfactòria perquè legal i jurídicament es podia fer aquest canvi de gestió. El segon punt, i no menys important, l'econòmic, perquè de tot s'ha sabut que de totes les valoracions que s'han fet de serveis municipals en l'Ajuntament de Pedreguer, el que donava una posició econòmica favorable era el de la neteja d'edificis municipals i, per tant, era un punt a favor d'aquesta municipalització. I per altra banda, també hi ha que tenir en compte l'assumpte de l'organització. Es va fer palès damunt la taula i va deixar constància de que efectivament l'organització del servei de neteja era molt menys complicada i molt més fàcil de portar pel propi Ajuntament que no altre tipus de serveis. Dit això, i en aquests elements, en conjunt, és totalment factible el fet de que es municipalitzi el servei. Tot i això, cal dir també que la gestió privada també té les seues avantatges en quant a que efectivament facilita l'Ajuntament optar per una oferta menys gravosa i més barata, el que pot suposar efectivament el fet de que el servei no es doni com el que havia de donar. Per tant, també hi ha que en aquest aspecte responsabilitzar també els ajuntaments quan otorguen en els concursos les adjudicacions a empreses que no són massa fiables i que efectivament també redueixen tant el preu que efectivament no, finalment no poden donar servei conforme cal. Per tant, en aquest aspecte cal dir que l'Ajuntament de Pedreguer moltes vegades pues, li ha costat de fer un seguiment en el compliment dels contractes i que efectivament aquest seguiment que correspon a l'Ajuntament és el que deu de marcar les pautes d'actuació de les empreses. Clar, en la municipalització l'Ajuntament deixarà de tindre aquests problemes de tindre que seguir el compliment dels contractes, però no ens oblidem que es crearan altres tipus de problemàtiques i altres tipus de situacions. Està clar que si volem un servei eficient, un servei bo i un servei de qualitat, això té un preu i això és el que haurà d'assumir l'Ajuntament. I si en aquest cas l'Ajuntament està dispost a assumir el cost de portar directament el servei de neteja d'edificis municipals, estem d'acord en que així siga perquè entenem que és un servei que es donarà al llarg del temps, un servei que és imprescindible i sobretot un servei que en aquest cas, vist l'estudi que ens ha portat l'empresa, econòmicament resultava viable. I per tant, en aquest cas entenem que sí que és factible la municipalització d'aquest servei i que a partir d'aquest moment esperem que en les millores que es puguen donar al servei millori totalment el nivell de servei que estava donant-se en quant a la neteja. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Bé, el nostre programa, el programa que ens vam presentar a les passades eleccions de maig de 2015, un dels seus punts era precisament la Constitució, quan la legislació ho permetera, d'una empresa o diverses empreses públiques per a la gestió de serveis municipals que presta l'Ajuntament. La legislació, com ja s'ha comentat, segueix limitant de manera, segons el nostre punt de vista, excessiva l'autonomia dels ens locals en aquest sentit. Ja s'ha comentat la disposició addicional de la llei de pressupostos, però és un exemple. I especialment en el cas dels ajuntaments com el nostre sanejats, els quals pensem que haurien de tindre autonomia més plena. Bé, tot i això, arran dels treballs desenvolupats en les diverses sessions de la Comissió de Municipalització, hem sigut capaços, entre tots els grups, de trobar un camí per avançar en aquesta línia, en la línia de la gestió pública de serveis, a través, com s'ha dit també, de la subrogació del personal de la neteja dels edificis municipals i l'assumpció de la prestació d'aquest servei de manera directa per part de l'Ajuntament. Per això, des de Compromís, donarem suport a aquest acord, amb l'esperança també que puga servir per obrir el camí
a futures municipalitzacions, sempre evidentment en benefici de la ciutadania de Pedreguer i de la qualitat de serveis que presta aquest ajuntament. En aquest sentit, també sí que voldria fer un parell de precisions en relació a algunes afirmacions que s'han fet sobre la qüestió de la municipalització i la gestió de serveis. Per un costat, que considerem que no és del tot cert, vull dir, la municipalització no està exempta de problemes, també està és susceptible d'estar sotmès a recursos per part d'empreses o per part de particulars, etc. Però, tot i això, som conscients d'això i seguim avançant per la municipalització. Una altra qüestió també és que la municipalització, és cert, crec que ho hem de reconèixer, no sempre resulta la més barata per a les arques municipals, però s'ha de valorar què preferix aquest ajuntament, si preferix estalviar-se diners o preferix prestar uns serveis de qualitat i tindre uns treballadors que estan ben tractats i que treballen a gust. Per tant, en aquest cas s'ha preferit la segona opció, la d'optar per uns serveis de qualitat i per uns treballadors que estiguin en bones condicions, i per això s'ha optat per la municipalització. I per l'altre costat, també comentar, agrair al portaveu socialista la confiança cega que han dipositat en nosaltres, però clar, no hauria de ser cega aquesta confiança, no hauria de ser cega perquè la qüestió s'ha tractat en diverses sessions de la Comissió de Municipalització, i clar, si el portaveu socialista o el representant socialista haguera assistit a la sessió, potser hauria millorat la seva vista i no seria tan cega la confiança. En qualsevol cas, l'agraïm. I d'altra banda, també comentar que no ha sigut una mesura improvisada, sinó que s'ha tractat i s'ha treballat durant diversos mesos, precisament en la voluntat que es fera de la millor manera possible. I bé, dit això, com deia al principi, des del nostre grup votarem a favor. Moltes gràcies. Si algun grup vol aprofitar el seu entorn de paraula, Guillermo. Sí, simplement el portaveu de Compromís, simplement que dic que s'ha treballat durant diversos mesos, pues, la documentació que ens han passat per a aquesta moció no és una documentació massa extensa en la qual explique com es va prestar el servei, qui va coordinar aquest servei. Entonces, si s'ha treballat diversos mesos en això, pues, aquesta documentació no l'han recibida. Gràcies. Andrés? Blai? Sí, simplement comentar que les raons per les quals el document és tan succint es van tractar en la Comissió de Municipalització, precisament, i que el que es volia també era aprovar la decisió i a partir d'ací començar a treballar per a posar-la en marxa. En aquest sentit, evidentment, el procés ara està obert a tota la participació dels grups polítics com ha estat fins ara. Gràcies. La regidora del municipal vol acabar el... Molt bé. Doncs passem a votació. Vots a favor de municipalitzar el servei de neteja d'edificis municipals mitjançant gestió directa? Molt bé, s'ha aprovat per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És informes de l'alcaldia. En aquest cas, com és habitual o costum en informes d'alcaldia, comentar les subvencions que s'han concedit durant aquests dies des d'un plenari fins a l'altre. Dins de la Generalitat Valenciana, dins de la convocatòria de subvencions destinades per al manteniment del gabinet psicopedagògic, 10.003,16 €. En la convocatòria de subvencions per a programes de formació de persones adultes, 10.072,60 €. Dins de la convocatòria de subvencions destinada al foment de la llengua i cultura popular valenciana, 1.304,12 €. Dins de la convocatòria d'ajudes per a la realització d'actuacions per a pal·liar els danys produïts per les fortes pluges ocorregudes en la Comunitat Valenciana els mesos de novembre i desembre, 33.517,09 €. I també s'ha concedit la següent ajuda de la Federació Valenciana de Municipis, que és la convocatòria de subvencions per a la lluita contra el mosquit tigre, que no hi ha manera d'acabar amb ell, 1.713,14 €.
S'ha de dir que és menys quantiosa que l'any passat, que té més diners, perquè un any ha hagut molts més municipis que s'han acollit a la subvenció. Dit això, i com també és costum, malauradament, en els plenaris des de fa uns mesos, recordar a les dones assassinades des de l'últim plenari, en aquest cas, el 25 de setembre, Rosa Maria Sánchez Pagán, de 20 anys, a Cartagena, havia denunciat, i just avui pel matí, no tenim encara el nom i cognoms de l'assassinada, 32 anys, a Sestao, en Biscaya. Recordar que porten 64 dones assassinades en el que va d'any, de les quals 27 són xifres no oficials, que vol dir que no han estat assassinades per la parella o l'exparella, però han estat assassinades en violència de gènere. I dit això, passem al... Ah, no, falta una cosa, que era que ho comunica el portaveu, si de cas. Sí, bé, simplement indicar que este matí he presentat per registre d'entrada la meva renúncia a la dedicació parcial que disposava fins ara, amb efecte a final d'este mes, per raons professionals. Moltes gràcies. Passem al següent, l'últim punt de l'ordre del dia. Són les mocions, precs i preguntes. Algun regidor, alguna regidora vol fer alguna moció, alguna prec, alguna pregunta? Sí, nosaltres voldríem presentar una moció de molta actualitat que hauria de debatre avui, però no es vol avui, donat que té fecha de caducitat. Potser ha preparat una... Bé, la moció fa referència a la unitat territorial de la nació front a desafiaments independentistes, que és un tema que tenim ara molt actual i efectivament immediat. Per tant, entenem que sí que seria bo que l'Ajuntament de Pedreguer es posicionara sense ningú reparo en quant als acords que es proposen des del nostre grup, o sigui, que manifesten en el seu cas el recolzament al govern d'Espanya, que explorem espais de diàleg per a poder arribar a una solució en lloc de partir de unes actuacions absolutament il·legals i gens consensuades. En definitiva, que es manifesta l'opinió de l'Ajuntament front a aquest repte que tenim ahir per part d'una xicoteta part de ciutadans espanyols que hem decidit unilateralment trencar en tots els vincles, en totes les normes legals i en tota la situació legítima que ens empara com a democràcia i com a poble. Per tant, entenem que sí que hauríem de passar a com a mínim, a llegir-la i a debatir-la. Entenc que primer s'hauria de votar l'urgència de la moció. Algun regidor vol comentar alguna cosa? No, primer és l'urgència, si algú vol argumentar sobre l'urgència. Sí. Bàsicament que no tenim el motiu de l'urgència. És a dir, no sabem per quin motiu es presentarà i no es pot presentar al plenari següent. Es pot? Sí, ens poden explicar. El grup socialista, tradicionalment, totes les mocions d'urgència, doncs, bueno, estem a favor de que les debatim. Però, clar, d'urgència a portar el ple, sols que ens la venen a portar este matí o esta vespre, venen tingut un ratet per llegir-la i pensar-la tranquil·lament en casa, no haurà sigut tan urgent. Si no tenim ni temps de llegir-la, ni de meditar-la, ni de... Simplement que ens la venen a enviar este matí, doncs, bueno, haurem pogut ja valorar aquesta urgència. Sí, bé, des de Compromís, quant a l'urgència, jo crec que podem entendre fins a cert punt l'urgència del Partit Popular, però, bueno, ens estimarem en la qüestió de l'urgència. Votem l'urgència o la justificau? No, sí, quasi 5 anys en el tema de la taula, pocs millors de comunicació són a la ressò del tema, sense que informació n'hi ha que és suficient per a poder manifestar la posició de cada un
al respecte de lo que, està a punt de, passar en Catalunya. Entonces, no sé, pensem que no és qüestió de, replantejar-se més ara, perquè penso que totes les posicions han d'estar clares i definides al respecte, d'aquesta assumpte. Pensa que totes les posicions deben estar clares i definides al respecte del TES1 i que el tema està més clar i les posicions deben estar absolutament clares. No és una sorpresa, pense, perquè pensa que tots els grups ja s'han manifestat a favor d'una postura o d'altra. Per tant, no veig el motiu de que ningú es tingui que estudiar l'argumentari al respecte d'aquesta posició. Molt bé. Passem a votar l'urgència de la moció. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per tant, no se considera urgent la moció i no passa a debatre's. Alguna moció més? Algun prec? Alguna pregunta? Albert. Bona nit. Primer, una pregunta sobre el rescat de la sanitat a la comarca. Val, que aquesta setmana la premsa ha llegit diverses informacions i ens agradaria saber quins són els passos que s'estan duent a terme, ja que arrel de la informació que ha aparegut a la premsa pareix ser que la manifestació, la concentració que hi havia prevista per la xarxa d'alcaldes a València ha quedat congelada. No, explica més o menys els passos. Igual que el plenari anterior vaig comentar més o menys el que s'havia fet al respecte. Aquesta setmana sí que hauran vist a la premsa que el dilluns va haver una reunió amb la directora general d'Alta Inspecció, que va vindre a Dénia a parlar amb la xarxa d'alcaldes, a la qual, per cert, van assistir pocs alcaldes, bàsicament de compromís del PSPB, d'altres partits no hi havia massa alcaldies representades. I en aquesta reunió amb la directora general d'Alta Inspecció es va comentar, va posar sobre la taula específicament el centre de Pedreguer, el centre de salut, sobretot l'antic, que estan estudiant-lo i que van a fer la rehabilitació de l'antic. Tot i això, se va insistir en que això no se va insistir per part de l'alcaldia de Pedreguer que en això només no tenim prou, sinó que mentre es rehabilita aquell, doncs, hauria de seguir-se demanant-se el nou. Avui mateix tenia reunió amb el gerent, Luis Carretero, avui pel matí ha vingut a reunir-se amb mi amb la coordinadora de centres de salut, perquè ja tenia la cita concertada abans de la reunió aquesta del dilluns, i li vas traslladar tot el tema sobre el centre dels nostres casos, el particular de Pedreguer. Respecte a la reversió de la sanitat, que és a la pregunta que es referia Albert, la reunió aquesta que estava fixada per anar a manifestar-se o a portar les mocions davant de la presidència de la Generalitat, estàvem esperant perquè, si recorden, la idea era aprovar les mocions que vam aprovar així a Pedreguer i en altres pobles, però no s'han aprovat encara totes les mocions. La idea és insistir, perquè sí que ens agradaria quan més pobles vagin amb la moció aprovada millor, però com en altres aspectes n'hi ha ajuntaments que estan tardant en decidir si la presenten o no la presenten. En tot cas, podrien dir directament que no la van a presentar i així nosaltres podríem fer camí. Però en principi també n'hi ha que dir que la comissió mixta formada per xarxa d'alcaldies i plataforma en defensa de la sanitat pública des d'abans d'estiu no s'ha tornat a reunir. Quan se torna a reunir es posarà sobre la taula per insistir amb la reversió de la sanitat pública, que recordem que es va comprometre en el debat de política general en què fora abans d'acabar la legislatura, però bueno, compromisos, ens agrada veure passos més efectius que això. Alguna pregunta més? Fa més d'un mes van demanar per registre d'entrada que ens enviaren les actes i documents de les reunions del Consorci d'Aigües de la Marina Alta. No han rebut ninguna resposta. I preguem a l'alcaldia que ens responga pels canals que van demanar, per favor. Val. Això teníem previst, que havíem demanat que ens ho enviaren les actes des de Diputació, que se'n les tenen, però o no les han enviat o encara no ho hem demanat, però les tindran. Val. I una última pregunta.
per a la regidora Victòria Simó. Es podria dir qui va assumir al final la despesa de la connexió de les càmeres dels punts verds a la xarxa? Perquè vostè va dir al plenari de l'any passat que estava entre si l'empresa o l'Ajuntament qui havia d'assumir-ho. Finalment, qui ho ha assumit? No, al final ho vam assumir nosaltres l'any... Al final ho vam assumir nosaltres, el que era la connexió. Després han hagut que posar també uns altres aparells que ho ha assumit l'empresa també. Però nosaltres la connexió, el que és la connexió a la red wifi la vam assumir nosaltres. Els altres aparells per al funcionament de les càmeres? Sí, sí. Val. D'acoplament de les càmeres. Val. I la del punt verd de la carretera Pinyar Veig? Sí. Això ja funciona? Sí, funciona, però li falta una cosa, perquè tinc falta d'anar a parlar amb la policia local, perquè, o sigui, està en funcionament, però el problema és que no està ben... Com es diu? Ben enfocada. Entonces, la policia local és la que es va donar compte perquè precisa, no està enfocada cap a, per a que es vegin les matrícules dels vehicles. Entonces, el que hem de fer és parlar amb l'empresa que les va instal·lar per a que les enfoque. Però està pagada ara. Això sí. Va. Però esperem que es solucione pronte perquè... Alguna pregunta més? Algun prec? Sí, nosaltres preguem que s'incorpori la moció en el pròxim ple, però del dia del pròxim ple. Molt bé. Prenem nota i... Doncs abans d'alçar la sessió, si algun membre del públic vol fer una pregunta? Això l'hem alçat, no? Doncs moltes gràcies per vindre. Espera, volia comentar una coseta, espereu que vos comente. No, és que volia comentar-vos perquè... Ah, vale. De pressa de comentar-vos. Molt bona nit, gràcies per vindre i que sigueu feliços. I ara...